i a dret de literatura de proximitat, aconseguirem una mica entre tots que aquest quilòmetre zero aplicat a la literatura tingui el mateix gent de qualitat que té aplicat al menjar i als vins nostrats. I per acabar, que com deia el nostre assagista més prestigiós, un bon llibre sempre és una provocació. I com que de llibres és del que volem parlar, encetem les presentacions dels convidats i comencem per l'Amàlia Roig. Amàlia Roig Blasco, vinarosenca, filòloga, psicòloga, escriptora i gestora cultural, ha publicat Un viatge fora forat, una edició 2009. Has deixat una cosa important, coordinadora de regidors d'arts, que són els que juntament amb la biblioteca i l'Ajuntament de Vinaròs organitzem aquest acte. Els coordinadors són nosaltres dos, com bé li heu mateix per sortir. No? Si fos una cosa que no ho diria. He dit un viatge fora forat, una de missions 2012, Ginyar Soroll a la passió de Lucides, el Premi de Narrativa Memorialística Ciutat de Nicarbó 2018, i guia sentimental de concursos literaris, jornades culturals, exposicions, club de lectura, conferències, fotografia, art, etc. És, a més, impulsora i coordinadora del grup cultural Vinarosenc Dijous d'Arts. Amàlia, jo volia comentar que el fet que distingeix la teva narrativa és una mirada poètica, sensual i plàstica a aquesta terra, i quan dic aquesta terra em refereixo a Vinaròs, Maestrat, el que he comentat abans, Ports i Montsià, no? I d'alguna manera la teva literatura ha contribuït a posar en el mapa literari tot aquest territori d'alguna manera. Jo volia preguntar-te, atès que quan llegim els teus llibres trobes allà en els teus llibres tota una sèrie de sensacions compartides, d'espais compartits, de llocs que tots hem visitat en algun moment. El que et volia preguntar és quins són els teus referents. Al principi, jo penso que sempre és un bon començament. Al principi se situa als anys 80. Jo era estudiant a la Universitat de València i no sé com, de quina manera, ni a través de qui, va arribar a les meves mans un llibre. Un llibre del qual em vaig enamorar, em va fascinar. El llibre, segurament molts de vosaltres l'heu llegit i com a mínim segur que el coneixeu perquè bueno, forma part dels grans de la literatura catalana, és El quadern gris de Josep Pla. En canvi, no hi havia pràcticament res. Era una terra erma, en valencià, de literatura que parlés, però que en el cas de Vinaròs ens deixa però, com un dalt. No? I la frase és aquella, diu, la maté perquè era de Vinaròs. No? I dius, carai, una vegada que surt el meu poble en un llibre, resulta que ha de sortir en aquest context, tot i que reconeix el valor literari de la frase. I l'absurditat, que ell va dir la mateixa perquè era de Vinaròs, que jo què sé, era la mateixa perquè et llevava unes gammes blanques, no? I és la mateixa, no? Per tant, bueno, això em va deixar com molt a disgust, diria. I llavors em va ocórrer, això és una ambició de joventut, evidentment, perquè segurament si això d'aquest llibre jo l'hagués llegit ara, potser això no m'hagués passat, però quan eres jove tens unes idees tan estranyes, tan extravagants i tan ambicioses, encara que de vegades també si no tenen moltes ambicions no s'arriba a res, perquè fa falta aspirar en això per arribar aquí, no? Habitualment. I llavors, bueno, això que va passant. L'any, però aspirava, no m'he dit a què, però és evident, no? A què aspirava? Aspirava doncs, a fer una literatura sobre Vinaròs, la comarca del Maestrat i les comarques del Montsià i dels Ports que estigués en un nivell literari, és a dir, que tingués qualitat i nivell. Des del punt de vista literari, perquè sí que hi havia moltes coses, estudis sobre història, estudis sobre geografia, estudis sobre població, estudis de lo que vulguis.
veu, però literàriament